Els processos participatius als partits són revulsius. Empenyen les bases a posicionar-se. Tolo és un dels crítics amb el model de primària estriat i no votarà. Pensava que no era ético, si no estoy a favor del partido, o en ese momento estoy contento, pues participar. No ho vol tothom igual. Claro, perquè pot participar tothom, inclús els que no han pagat, hi havia un plaç per pagar i més barat o les que pagàvem anteriorment. A les primàries del PP Balear, els afiliats triaren via el company. Llavors tothom es va posicionar amb ell o Bauzà. Ara ningú no fa campanya per cap. I això no és en cap cas una divisió, ni molt manco. És un procés que vas visquent, en aquest cas, en dues fases i amb molta il·lusió. Molts han optat per fer el mateix que Sergi. Jo no m'he volgut decantar cap un ni cap a l'altre fins que no he pogut escoltar-los en persona i escoltar el seu projecte. El que va ser el pare del PP a Balears observa de prop els moviments. Té el cuquet de tornar. Cada dia. Però em fa tantes ganes de tornar, quan domini tenc, pregunta-me. Canyelles creu que és la gran oportunitat del PP per explorar fórmules noves i créixer.